Perdoni, senyoreta, em podria posar una cervesa i un combinat de rom amb cola? Tu! Això és la meva guarida, és barbarisme! I això va per tots! El pròxim que tingui un pronom feble va pillar la del pulpo. El capità Llengua ja és aquí. Aquí tenim els culpables. Ja ho diuen, tiren més dues pares que dos carros agrícoles. Capità, això, estàs acabat. Has dit un calc, és a dir, una expressió traduïda del castellà. No, ha estat escop. Mossèn Alcover, doneu-me forces. Capità! No puc més! Ets més porc que embarregant donant menjar als burros! Te tenc que dir que ets un... Poca vergonya! Bagasser! Carinyo, però què dius? Quantes vegades t'he de dir que no llegeixis la revista de Nana Rosa, que te posa rara? Capità, jo et salvaré. Drac Pompeu Fabra, Drac Ramon Llull. Vella damisela, t'estim. Jo també. Esteu flipats, si penseu que guanyareu. La unió fa la força, Passarell. Dóna-li-ho! Digueu-vos-en! Envieu-vos-en! Per fi hem demostrat que els pronoms febles poden tenir molta força. Capità, partint cap a casa, el que et faré sí que serà fort.